Soc Montjoan, soc arquitecta tècnica i tècnica en estudis de gènere i m'he especialitzat en urbanisme feminista. Faig urbanisme i edificació per transformar l'espai públic i privat en el que totes ens desenvolupem i vivim. Perquè crec que transformar moltes de les dinàmiques que succeeixen tant en l'espai públic com en l'espai privat és reflectir que la realitat sempre canvia i que la societat canvia. És necessari que existeixin dones referents i altres identitats en el meu àmbit perquè de cara a les noves generacions que vulguin dedicar-se a l'urbanisme, a l'arquitectura i a l'edificació, vegin que nosaltres també ho podem fer i que ho fem exactament igual o millor, en molts casos, que els homes que han dominat sempre el sector de l'arquitectura, l'urbanisme, la construcció, l'edificació. Em quedo amb el desig d'aconseguir que totes les persones, independentment del seu gènere, puguin caminar soles pel carrer sense por.